Bon dia, sabeu què és això? Agafeu. Això són cel·les solars, cel·les fotovoltaiques. Fins ara només coneixeu vosaltres els que hi ha els sostres de les cases, que estan inclinades a la llum del sol. Sabeu de què estan fetes aquelles? De silici. El problema que tenen és que són molt cares, tant de, a l'hora de tenir un parell solar és molt car, tant econòmicament com energèticament. El que s'està buscant són alternatives, per tal de que puguin estar a l'abast de tothom. Una de les alternatives és aquesta. Això són cel·les solars sensitivitzades amb colorant. Els colorants poden ser tan naturals com els trets dels espinacs, del vi o de la maduixa, del curri, del safrà, o sintetitzats al laboratori, dissenyats especialment perquè sapiguem que podem obtenir la màxima eficiència. Llavors, el procés de fabricar-ho és molt senzill, se pot fer des de casa o a qualsevol laboratori d'institut. És agafar un vidre que per una part és conductora i damunt s'hi posa una pasta d'òxid de titani. Aquesta pasta la podem trobar a qualsevol botiga de pintures, a la pasta de dents, és una pasta blanquejant. Un pic tenim el fil preparat, el que fem és submergir-lo en els colorants. Aquí amb el vi, si veieu, ha agafat tot de color, o en els colorants sintetitzats al laboratori, veieu que ha agafat color? Aquest color és el responsable d'obtenir després electricitat. La molècula, quan absorbeix la llum, s'excita i allibera un electró. I aquest electró fa tot un circuit tancat que el que fa és generar electricitat. Per tancar el circuit és tan senzill com agafar un altre vidre, sellar-ho ben sellat i entremig hi ha una dissolució d'electrolit que mitjançant una reacció fa que l'electró se recuperi. Si veieu, aquí tenim un exemple i veiem que amb tan poca intensitat de llum podem fer moure aquest helicòpter. Si sortíssim a fora la llum del sol, l'helicòpter surt volant. Actualment ja s'està comercialitzant com a carregadors de mòbils o adherits a les motxilles, perquè així puguem anar on vulguem i en qualsevol moment podem carregar els nostres dispositius elèctrics. I en un futur el que el trobarem és integrat a les finestres de les cases. Perquè un dels avantatges que té sobre el silici és que és transparent, deixa passar la llum del sol. Podem fer-ho de diversos colors, que això és molt interessant pels arquitectes, perquè a l'hora de dissenyar un edifici és molt més vistós i molt més atractiu per ells que no pas els panells del sostre, que no els agrada. Amb molt poca intensitat de llum ja genera electricitat, vull dir que durant tot el dia les podem tenir funcionant. I l'únic que us heu de quedar amb la copla és que a partir dels espinacs i de colorants orgànics podem generar electricitat. Per tant, tant si estem com a la muntanya com si som un país que té pocs recursos, pot generar la seva pròpia electricitat. Preguntes? Es podria aplicar als cotxes elèctrics? Sí, l'únic que necessitaria és més superfície i una bateria per guardar l'electricitat que generes. És que a la llarga tot el que és el silici desapareixerà i vindran energies d'aquest tipus. I això ho podeu fer a casa, ho podeu fer a nivell d'institut, és molt, molt senzill de fer.